vosaltres també pugueu fer màgia a casa, amb els vostres amics. Però a la paperina ni una paraula, perquè si se n'entira la paperina... Tots nosaltres podem fer màgia amb el reciclatge, només calen dues coses. La primera és llançar cada cosa al seu lloc, saps bé? I la segona és servir la imaginació. I la pluja farà sonar. Hola! Això? Quanta conill! Blau marró, vermella, cada cosa al seu lloc. I així tot tindrà amb el vent. I amb el vidre és delicat, instruments per a tot plegats, per a fer-ne un xilofontet, les ampolletes que sonen molt bé. Blau marró, verd i blau, cada cosa al seu lloc, i així tot equilibrat amb vermell. I amb un paper ben rebregat, un vaixell per a tot plegat, i com si fos un mariner